Avui serà un gran dia. Com dèiem, segurament ens ha costat molt arribar fins aquí. De fet, la majoria de currículums es descarten abans d'arribar a l'entrevista. Per tant, el primer que hem de fer és celebrar-ho. Celebra que tens una entrevista. No estiguis nerviós, estigues content, fes-ho bé. És un moment important. Planifica'l i fes-ho el millor que puguis. Fes la millor entrevista de la teva vida, que aquest és l'objectiu. Això és el que depèn de tu. Us dec un vídeo on parlarem dels objectius d'entrada i els objectius de sortida. Input and output goals. Però un exemple perfecte d'input goal és fer la millor entrevista que tu puguis. En canvi, el d'output goal és el que t'agafin a l'entrevista, que aconsegueixis la feina. El primer depèn de tu, per tant hi pots fer coses. El segon no depèn de tu i per tant l'única cosa que pot fer és preocupar-te. La majoria de vegades ens equivoquem i planifiquem objectius de sortida, els output goals, que et deixen... Bé, un altre vídeo, parlem d'això un altre vídeo. Seguim amb l'entrevista. Prepara't l'entrevista, prepara't preguntes. Si no saps què et preguntaran, mira vídeos de YouTube i mira exemples. La majoria d'entrevistadors fan servir preguntes típiques, per tant, googleja preguntes típiques per una entrevista i trobaràs un munt d'exemples. Posa't tu mateix en dubte el teu currículum, la teva trajectòria. T'has format perquè el que t'havies de formar, t'has format segons els teus interessos, has treballat el que t'havies format, tens espais sense treballar injustificats, espais sense formar, etc. Encara hi ha gent que es presenta a l'entrevista sense poder dir no sé quin llibre està llegint, o el clàssic de 3 o 5 coses positives o negatives de tu, de la teva persona, lògicament amb les seves correccions. Busca exemples, pensa respostes. Arregla't. Ni massa poc, pensa en el lloc de treball que estàs intentant accedir. Estàs intentant accedir en un banc, en una pizzeria, en una recepció d'hotel, una vacant per entrar en un equip de futbol. Vesteix-te adequadament pel lloc que estàs postulant. El que dèiem en el primer vídeo, no? Si tu no hi poses interès, qui posarà interès? Vés amb temps. De fet, si has pogut el dia abans mirar on vas, si t'has de desplaçar en cotxe, mira on s'aparca el cotxe, si vas en transport públic, assegura't que domines els horaris, que arribes al lloc on has d'arribar. Més que res, per no tenir totes aquelles sensacions extres d'anar amb nervis a un lloc nou, no afegeixis coses que et portin problemes. Sempre recomano fer un cafè o un te o el que vulguis en el bar més a prop. Vas al bar, prens un cafè ja processant l'entrevista, ja amb mentalitat d'entrevista, repasses què diràs, què parlaràs, penses en el lloc de treball. Si has pogut abans, també és interessant fer la visualització de l'entrevista, la visualització que fan els esportistes de l'acció a realitzar. Potser, fins i tot, pots veure l'empresa com és des de fora, les persones que hi ha, què respira, no? Familiaritzar-te amb l'espai i fer aquesta visualització del procés de l'accés. Siguem puntuals, ni abans ni després, puntuals. No és correcte arribar 15 minuts abans, com hi ha gent que hi fa, no, és que venia amb temps. Has d'arribar a l'hora. Potser després et faran esperar, la vida diària està plena de sorpreses i també hi ha gent que menys tindrà el teu temps. Tot és part de l'aprenentatge, però tu a la teva, gaudeix del procés. L'expressió corporal ho és tot. Entra dreta, confiada, somrient, sigues amable amb totes les persones que et trobis pel camí, mai saps qui pot tenir el poder de decisió en aquest procés de selecció que estàs entrant, quin poder té cada una de les persones amb les que et vas trobant. Aprèn del procés. Quan entris, deixa l'agenda sobre la taula, demostra que ets una persona organitzada, no cal ni tan sols que l'obris, però la teva posició indica predisposició a notar, si fa falta qualsevol cosa. Els primers moments poden ser incòmodes de com estar, com posar-te, per tant tenir una rutina de deixar les coses de lloc et pot anar a fer. De fet, no vagis massa carregat, no
comencis a deixar coses, bosses, jaqueta, telèfon, agenda, ho has de recollir després, endreçar-ho, ves això, recollit. Pregunta on has de seure si no t'han indicat bé, si et van passar una sala hi ha diverses cadires, doncs pregunta on seure's, perquè qualsevol situació que desconeguis et pot fer sentir incòmode i et pot descontrolar tot allò que t'havies planificat. Pensa que els entrevistadors no sempre, o entrevistadores, o ells no sempre són experts en el tema, no sempre estan habituats a fer moltes entrevistes cada dia, per tant també potser estan un xic nerviosos. Hi ha gent que es passa l'entrevista apagada, com si l'entrevista no és amb ells, com si no tinguessin interès. Altres, en canvi, es sobrepassen, i sembla que siguin ells els que entrevisten. Hem de tenir un equilibri atent, dinàmic, sense liderar l'entrevista, perquè avui això no us toca, això toca una altra persona. Tu el que et toca és fer l'entrevista, et toca fer que l'entrevistador o l'entrevistadora sigui una lideressa, que la persona que t'entrevista també es senti bé i còmode. Tingues a punt dubtes sobre la feina. Qui serà el teu superior directe, quines possibilitats de continuïtat hi ha, què espera l'empresa del teu lloc de treball o de la teva persona, etc. També pots buscar preguntes per internet, o a vegades són les mateixes preguntes que et fan buscant tu la resposta que quadra. Marxa amb elegància, dona les gràcies per l'atenció rebuda, torna a mostrar la teva disponibilitat i si és així, la teva disponibilitat per començar a treballar. No deixis dubtes a l'aire, pregunta, horari, sou, ha de quedar tot clar. Si no estava clar, ara és el moment. Quan marxes, anota-ho tot. Surt de l'entrevista, tornes al bar on estaves o a casa teva, si vols, i anota tota l'experiència. Allò que ha anat bé, allò que no ha anat tan bé. I així hauràs après un munt de coses. Per la propera entrevista hauràs fet aquell aprofitament del procés que estem parlant, i per la propera entrevista tindràs més experiència. Practica l'autocrítica, no l'autodestrucció. Critica't, però no et matxaquis. No notis les coses que els altres han fet malament, perquè aquestes no et serveixen per res, només les que tu has fet malament i com les pots fer millor. Aprèn, aquest és el procés. Molt interessant també, envia un mail a la persona que t'ha entrevistat. Potser pots aconseguir el seu mail directe, si no en un genèric de l'empresa, l'atenció de la persona que hem entrevistat. Recorda que quan fèiem la trucada demanàvem per qui ens entrevistaria, per tant ja tindrem aquest nom. El mail ha de ser donant les gràcies pel temps i expressant les teves sensacions. Per exemple, podríem dir: hola Miquel, només donar-te les gràcies pel temps que avui m'has dedicat. Espero ser la persona que tingui l'oportunitat de començar a treballar amb vosaltres, i per tal que sigui fàcil trobar-me et deixo aquí el meu correu electrònic i el meu número de telèfon. Recorda que hem dit de forma repetida i continuada: gaudeix del camí, gaudeix del sistema, perquè l'objectiu al final probablement és equivocat, més que res perquè el trobar feina o no és una meta que arribes i ja està. Aquest camí, aquest destí no és ja està, ja has guanyat, és només una primera parada. Quan tens feina l'has de mantenir. Parlàvem de l'ocupabilitat al primer vídeo. Potser al cap d'un mes alguna de les dues parts voldrà canviar, i això voldrà dir que hauràs de tornar a fer entrevistes. Recorda, com el vi, recorda que som productes. Sobretot recorda, somriu. Que tinguis molta sort. Com sempre, moltes gràcies per escoltar-me. Si t'ha agradat, ja ho saps, fes un m'agrada aquí sota, polses amunt. Si encara no estàs subscrit, estàs tardant a l'altre costat. Si no et vols perdre el proper vídeo i així estàs a l'última, m'encantarà rebre els teus comentaris aquí sota mateix a través del blog, i no dubtis en compartir-ho amb qui ho creguis oportú. M'ajudaràs molt. Les novetats totes a bartu.cat. Cuida't.